Bé, portem una sèrie de plenaris aprovant propostes tècniques de l'àrea d'urbanisme en què s'accepta fer front als pagaments en relació al que anomenem les expropiacions del Francesc Gil, pagaments que es venen donats per sentències judicials. En relació a això, el que voldríem que s'explicara és quina és la situació exacta en què ens trobem a hores d'ara en relació a aquestes expropiacions. Entenem que en aquests terrenys no va construir-se un nou institut perquè sembla que la proposta feta des de Conselleria és una remodelació del que hi ha. Per tant, què va fer-se en aquests terrenys? Quants diners ens hem gastat ja en aquestes expropiacions i quants ens en gastarem i quin serà el total? I si es considera que ha estat aquesta una bona gestió i si no és així, si l'Ajuntament està fent front a uns pagaments fruits d'una mala gestió i en aquest cas qui seria per tant ell o els responsables d'aquesta gestió. Gràcies. Bé, és una pregunta complexa, comprendràs que no tinc totes les dades, però intentaré, per a ser almenys el més claridor possible, intentaré anar una a una. Parles de quina és la situació exacta en la que ens trobem a hores d'ara en la relació a aquestes expropiacions. Bé, en este moment tots els terrenys estan expropiats, el que ocorre és que estem esperant el justipreu o el preu a pagar per cada una de les parcel·les expropiades. És un procés, com bé saps, i avui hem avançat dos preus concurrents, l'altre plenari avançarem altres, però fins que no siga ferma la sentència i no es pugui recórrer per cap de les dues parts, estarem en aquest procés. Parles de que entenem que no va construir-se un nou institut perquè sembla que la proposta és una remodelació del que hi ha i, per tant, què va fer-se? El problema ve originat per un canvi de criteri respecte a aquests terrenys. Nosaltres el que teníem clar, i així no ho vam manifestar l'equip de govern quan vam entrar, crec que tu estaves present encara en aquestes reunions, el que vam intentar va ser sempre anar de la mà de tots els claustres i de tots els consells de tots els centres, és a dir, no fer cap intervenció en cap centre educatiu que aquesta comunitat educativa no recolzara o demanara. Per tant, el primer que vam fer va ser dur a la conselleria a l'institut, visitar-la, reunir-nos amb la direcció del centre, assistir al Consell, cosa que era la primera vegada en 8 anys que assistia un membre de l'Ajuntament als Consells del Francesc Gil, i es va parlar de què és el que volien. El que ells volien realment era l'institut on el tenen. És a dir, res de canviar de terrenys, res de continuar fent passos cap a lloc i recuperar, en definitiva, l'únic projecte que existís al voltant, que és un projecte de CIEXA aprovat i firmat ja en el seu dia i que responia a les demandes que ells tenien. Bé, nosaltres, evidentment, ens vam posar mans a l'obra i fruit d'aquest treball podem anunciar, no és que ho anunciï l'Ajuntament en primícia, així publicat en el DOC, la primera reforma ja està adjudicada i licitada, licitada i adjudicada, així en el DOC en data d'avui o d'ahir, per valor de 101.000 euros, que resoldrà els accessos, els banys de la planta baixa i la fusteria metàl·lica. Paral·lelament, sí que és cert, com tu molt bé dius ahir, que sembla que es vol la remodelació de l'Institut Nou. De fet, l'altre dia el conseller, en visitar Canals, ens va dir que anaven per tot i per tot a intentar recuperar el projecte existent en el seu moment. Per tant, no parlem d'una remodelació, parlaríem d'una substitució per complet de l'Institut. Al final és una gestió supramunicipal, l'Ajuntament l'únic que pot fer o l'únic que està fent és insistir, tocar portes, tornar a insistir, tornar a tocar la porta, visitar. Portem més de 12 visites a la conselleria al voltant d'aquest tema, evidentment d'altres, però aquests dels 3 primers, i jo crec a modo particular, i si m'han enganyat a mi, que ho veurem una realitat d'un nou institut. Però bueno, al final no te puc dir més. Me preguntes què van a fer-se en els terrenys que s'estan expropiant. De moment, a hores d'ara, són terrenys expropiats per a sòl educatiu, per a dotació educativa. Avui, en aquest moment, només es poden utilitzar per a sòl educatiu. Si algun dia, quan arribi el moment que ja siguin nostres al 100%, estiguin pagats i estiguin lliures de tota càrrega, ja decidirà el consistori del moment si canvia l'ús, si el convertís en una altra dotació o què és el que fem ahir. Però això, evidentment, ara estem molt lluny d'aquesta situació. Quants diners ens hem gastat? No t'ho podria dir. Estem intentant fer jo així càbales dels preus que jo recorde que hem anat avançant, però crec que cap membre del
consistori podria donar-te aquesta xifra, te convide, o bé, si vols, te puc contestar per escrit, o el pròxim dia el que podríem fer, i agarra aquest compromís, si el president de la comissió d'urbanisme ho estima oportú, el que puguem fer és en la pròxima comissió informativa ordinària, que serà en setembre, puguem clavar una dació de comptes d'aquest tema i donem compte de quantes parcel·les, quants metres, quins propietaris són, quin és el moment, el preu aprovat per a cada una de les parcel·les, on està cada un dels pleis que portem i la situació de tot, si te sembla. I ahir podem fer inclús un recopilatori del que hem pagat. Parles, quin seria el total? Evidentment, no ho sabem. Si ens donen la raó a nosaltres serà un preu, si li la donen als propietaris serà un altre preu multiplicat per molt. Per tant, estem en aquest equilibri entre el que nosaltres estimem que val tècnicament i el que ells entenen que val. Respecte a si ha estat una bona gestió, bueno, és una gestió heredada. Jo, si me permets, quan acabi el procés tindré molta més opinió per a poder valorar la gestió, si ha estat mala o ha estat bé o bona, i al final si ve l'institut, si no ve l'institut, i quants diners estem parlant, perquè crec que va estar molt lligat sobre el nivell de la gestió, els diners que van a costar. Però vaja, ho tratem en la comissió de setembre i així podem donar compte llargament sobre aquest tema, d'acord? Gràcies.